Aquesta és la primera empresa de les Illes en certificat d'empresa familiarment responsable. Ha incorporat des del 2008 més de 80 mesures de conciliació per als seus treballadors. Estas medidas que concilian tu vida personal, tu vida familiar y tu vida laboral ayuda muchísimo. Vuelvo a poner el ejemplo del papá y la mamá. Tienes un bebé y no encuentras guardería que abra a las 7 para dejar al bebé. Pues con esta medida se quitan esa inquietud que afecta en el rendimiento laboral. Mesures com la flexibilitat horària per entrar a la feina, jornades intensives, o aquesta, la darrera. Vinga, xiques, la una. Poder sortir a la una del migdia els divendres per allargar així el cap de setmana. I tot dona temps, per exemple, si el meu surten a les dues, i amb aquest horari me dona temps d'arribar i poder estar un poc més amb elles. Muchas personas quizás no necesitarían recurrir, por ejemplo, a tener que dejar de trabajar o a tener que reducir su tiempo de trabajo si contasen con ayudas públicas o apoyos sociales, servicios suficientemente accesibles, de confianza, con horarios suficientes, que el acogerse a excedencias, a reducciones de jornada y demás, puede entorpecer tu desarrollo profesional, puede entorpecer tus periodos de cotización y al final tu contribución a la seguridad social y en un futuro a las pensiones. Medidas tan sencillas a veces como es la flexibilización en las horas de entrada y salida. Jornada continuada, si no toda la semana, al menos un día a la semana, los viernes. Segons Comissions Obreres, de les 1.236 excedències que se sol·licitaran l'any passat a les Balears per cuidar infants, gent gran o dependent, 1.092 les demanaren dones i només 144 homes. El tema de conciliació no és un tema només de dones, és un tema de tota la societat. Han de conciliar els homes i les dones. Entre gener i juny d'enguany, de les 3.344 dones que han tingut un infant, només 22 han compartit la baixa de les 16 setmanes amb la seva parella. Només 59 pares l'han tingut en exclusiva.